Tant. Hola. Hola, Susana. Ho sento. És que he hagut de protegir ara la dona que em fa les mànigues i les vores i m'he trobat amb un embús de circulació. És igual. M'agrada esperar-te. Així tinc temps de pensar en tu. Ui, que ets galant. Mira, mentre t'esperava, ha crescut aquest enciam dins del calaix. Però... Que no t'agraden les flors? M'encanten. Gràcies, Lluís. Bé, per mi ja podem marxar.